Amb un dia extraordinari, doncs no para de fotre llamps i trons i pluja amb una fresqueta de 3 parells de nassos, ens arriba el penúltim tren que ens ve de la Tor de Querol en direcció a Barcelona. I aquí el tenim. Amb el seu pas de tortuga. I ojalà algun dia en aconsegueixi fotre un que vingui net. El 092, el 123 i fet es va veure. I no sé per què acabo el vídeo, perquè, bueno, total, tampoc el penjaré. I com deien des de els dibuixos animats de la meva època, y eso es todo, amigos. Adéu-siau.